Emergencia. Los científicos acaban de afirmar que el mundo se está acabando y el clima se está tornando boig. Pau, María, veniu, veniu, mireu lo que surten las noticias. El mundo se está acabando. El aire está contaminado por el coche y el transporte. El mar está contaminado y los peces están muriendo en masa. Lamentem donar aquestes terribles notícies. Quin desastre! Què podem fer? Jo penso que això és una tonteria. Encara tenim temps. No veus que és de veritat? Ho estan dient els científics per la televisió. Podem fer una assemblea familiar. Avisarem al veïnat i a la família. Si ho tenim de fer nosaltres mateixos, un netejar el planeta, ho farem. He llegit molt del tema i penso que hauríem de netejar el planeta ara mateix. Bona idea. Sí. Fantàstic. Primer començarem per tot el carrer i després anirem per tot el barri. Genial, anem. No puc fer res més. Jo tampoc ho puc més. És impossible. No es pot fer res. Aviat es van donar que era impossible netejar tot el planeta amb les seves mans. De sobte... En 30 minuts vindrà la NASA a recollir-nos al Parc de l'Amistat per portar-nos a un planeta millor. Com ha passat això? Tot és per la nostra culpa. No hem cuidat el planeta ni la natura. Quina pena! No hem pogut salvar el nostre planeta, això és molt trist. Bueno, ho hem intentat. Vinga, anem cap a la nau. Mireu, ja està aquí la nau! Crec que ja se pot entrar. Vinga, jo primer. Hi, it's me. Do you remember me? I'm your friend. We've been together before. Do you remember me? I told you not to worry, 'cause I'm here with you, with you, with you. Desitgem que al món real encara sigui a temps de cuidar el nostre bonic planeta Terra. Maybe you can come with me, maybe you can help me, maybe you can open my eyes. Walk, choose the right way by your side.